Molt bon vespre, soc la Carol, la presentadora de l'aparició de la Vella Quaresma. En molt poc temps, la Vella Quaresma ja està arribant, però si voleu que vingui haureu de dir Vella Quaresma, Vella Quaresma. Hola, em presento, soc la Rosabella Quaresma i ara us llegiré la meva presentació. Aquest any estic inspirada amb la geganta Tomasa. Vull deixar una cosa molt clara. Els colors són tant de nen i de nena. M'agrada molt portar detalls de la geganta menuda. També porto una butxaca amb llapisos de la geganta Rocaina. També m'ha agradat anar ben preparada amb el meu bacallà i també porto un ram del gegant cirerer. També m'agrada portar detalls del gegant Lucius Marcius. Porto un mocador del gegant Avalot per no constipar-me del fred. M'encanta anar ben pintada a les ungles. La meva gran passió és anar a veure els gegants. Voldria recalcar el dia 8 de març ens volem vives, ens necessitem a totes, ni una més ni una menys. I per acabar vull remarcar el lema de Miss